Veiem el Salvador Massip. Salvador, què tal, com estàs? Benvingut, un dia més. Estàvem veient com, després del degel, comencen a aparèixer nous virus, anomenats també virus zombis. Què ens pots explicar? Perquè científics europeus heu reviscut un virus que havia estat atrapat i congelat durant 48.500 anys en el permagel de Sibèria. De què es tracta? Explica'ns. Ha estat una fita, perquè realment que un virus hagi sobreviscut, entre cometes sobreviscut, perquè els virus no estan pròpiament vius, però que hagi arribat avui en dia encara sent funcional i sent infecciós, és tot una fita científica, com deia. Quin perill representa això realment? Aquesta és potser la pregunta que ens fem tots, no? Està el gel ple de virus que s'alliberaran ara amb el canvi climàtic, amb el canvi que estem veient. En principi, el risc és mínim. El que estem veient en aquest cas ha sigut una sèrie de virus. De fet, ja fa 7 o 8 anys que estan investigant aquestes mostres que estan traient de Sibèria amb el desglaç i estan veient virus nous. Això no és estrany, insisteixo, perquè de virus n'hi ha moltíssims que no coneixem encara. Hi ha milions de virus que circulen. La gran majoria no causen problemes en humans, per tant, no, això no hauria de ser una preocupació. I aquests que estan veient que surten del gel, els primers que estan estudiant ara són virus que infecten amebes, o sigui, ni s'ha vist que infectin animals ni humans en aquests moments. Per tant, com deia, precaució, interès científic, però sobretot molta calma. Això és a conseqüència del canvi climàtic? Sí, evidentment, això el que estem veient és que zones que estaven congelades, on hi ha animals congelats, hi ha restes de virus congelats, els virus viuen en els animals, viuen en el terra, viuen en altres organismes, i a mesura que es va descongelant, doncs estan sortint a la llum virus que porten això desenes de milers d'anys fora de circulació. El perill que això porti a una malaltia existeix? No és molt elevat, no es calcula que sigui un gran risc, però, per exemple, ara fa 7 o 8 anys, un cadàver d'un animal, sembla que era un ren, que havia mort d'àntrax, que és una malaltia infecciosa, estava congelat, es va descongelar i aquest àntrax va tornar a ser actiu i va infectar una sèrie de persones. Per tant, el risc és real, el risc de que virus o altres bacteris o altres microbis es descongelin i alguns d'ells sobrevisquin i tornin a infectar, pot passar. I se sap quant de temps podrien sobreviure aquests virus fora del que és l'àmbit del laboratori? No, això és una bona pregunta, perquè això dependrà molt de cada virus. Pensem que els virus que coneixem més, els que ens donen més problemes, com els virus de la grip, els coronavirus, que estem veient ara que ens donen problemes, aquests són bastant fràgils dintre del que és un virus. Per tant, aquests és molt poc probable que poguessin aguantar tants mil·lennis congelats. Altres virus, per exemple, el de la verola, en principi sí, el de la verola, això sí que seria un problema. Si es descongelés algun cadàver que hagués mort de verola fa molts anys i sortís a la llum aquest virus de la verola, això sí que ens podria donar problemes. Insisteixo, són coses molt poc freqüents. La gran majoria de virus o la gran majoria de microbis no es descongela bé, o sigui, no els hi senta molt bé això de passar-se 10.000 anys congelats o 50.000 anys congelats, per tant, hauríem d'estar tranquils. Quin és el límit màxim que podem tenir un virus congelat i que torni a ser actiu? No ho sabem. Aquest és un dels més llargs que es coneix, 48.000 anys, i sembla que aquest virus encara és contagiós. Pot ser que, en principi, certs tipus de virus puguin aguantar molt de temps. Sí, el tema del factor temps em desborda una mica, quan estem parlant d'aquesta quantitat de milers d'anys que hagin sobreviscut això. Efectivament. Si pensa que els virus són, no els hi podem dir organismes perquè no estan vius, però són unes unitats molt, molt simples i estan molt preparades per aguantar de tot. O sigui, hi ha alguns altres microbis, de fet, també, que també poden resistir fins i tot. Pensa en els que viuen en els geysers dels parcs naturals on les temperatures són altíssimes, on hi ha que poden sobreviure a l'espai exterior. S'ha calculat que alguns podrien inclús sobreviure a Mart tranquil·lament durant segles. Per tant, els microbis en si, la seva simplicitat fa que sigui possible que puguin aguantar situacions extremes com aquestes. Per tant, no és del tot estrany el que estem veient ara, que a mesura que es vagi descongelant certes zones del planeta, surtin a la llum microbis que sí, encara estiguin actius. Et veig, de tota manera, pel que estàs explicant, bastant tranquil, però com que tots plegats tenim tan recent encara el que hem viscut amb la pandèmia, amb el coronavirus, amb els confinaments, fins a quin punt aquests virus que es poden alliberar fruit del degel podrien acabar provocant una pandèmia com la que hem viscut?
Podríem, però és molt poc probable. Pel que dèiem abans, perquè els virus més típics de pandèmies no es congelen bé. A mi em fa molta més por els virus vius que estan circulant, per exemple, amb ratpenats o amb animals que entren en contacte amb els humans. Per exemple, el virus de la grip circulant amb aus, aquests sí que fan por, perquè aquests són actius, estan movent-se, sabem ja que poden, són de la família de virus que podrien arribar a causar pandèmies. Per tant, jo crec que ens hem de preocupar més per aquestes amenaces conegudes que no per possibles amenaces desconegudes que tornin a la vida de cop i volta sortint del permagel. Crec que, tot i que és cert que hi ha una certa probabilitat, és molt, molt, molt poc possible que qualsevol d'aquests microbis que es descongelen realment sigui molt patogen, sigui molt agressiu i sigui del tipus de microbi que dona pandèmies, que no és tan fàcil que hi hagi pandèmies, malgrat que n'hem vist una. I Salvador, quin és el risc, el perill de, has d'escoltar també la teva reflexió sobre aquest tema, l'extinció d'espècies animals o vegetals que en un moment donat poden fins i tot esmorteir, no?, l'impacte d'un virus o la transmissió d'un virus? Sí, és cert. O sigui, tenim en aquests moments, crec que un repte va ser important a nivell planetari de tota la destrucció que estem fent els humans de tot l'ecosistema. I això sí que està desequilibrant una mica tot l'ordre natural que s'ha mantingut a aquest planeta en els últims segles. I això és una mica el que dius tu, no? Fins a quin punt podem desequilibrar la cosa, fer que microbis que estaven circulant amb uns seus animals que no ens donarien problemes, de cop i volta passin a humans, ho hem vist amb la pandèmia, un cop més amb els ratpenats, que són fonts de virus que ens poden venir cap a nosaltres. Aquest és un dels riscs importants, no? Aquesta destrucció d'hàbitats, aquests canvi d'hàbitats, aquests moviments d'animals, aquests moviments dels virus i dels microbis que porten els animals, que de cop i volta ens els trobem en llocs on no estaven abans, entren en contacte amb els humans i ens poden donar complicacions que no podem preveure en aquests moments encara, però que poden ser importants. Salvador Massip, investigador de l'UOC i de la Universitat de Leicester, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres un dia més per explicar-nos la importància d'aquest degel i l'aparició d'aquests nou virus que han sobreviscut milers d'anys. Que vagi bé!